Bona tarda, benvingudes, benvinguts. És un plaer per tots nosaltres, com a part de l'equip de la Fundació Sunyol, tornar-vos a rebre físicament, després de gairebé 2 anys, que és el dia en què vam fer l'última taula rodona en aquest espai. Alguns de vosaltres, algunes estàveu i ens acompanyàveu. A més, la Rosa ens va acompanyar en aquesta taula que vam fer en homenatge una mica d'aquest espai, de la Galeria 2, que el senyor Sunyol va posar en marxa l'any 80 i que va donar lloc i espai a molts artistes d'aquestes noves generacions a treballar-hi de manera puntual o estable en diferents mesures, però creiem que aquella taula va ser un petit homenatge, en record al senyor Sunyol també, i 2 anys després, amb tot el que ha passat entremig, confinaments i restriccions, tornem a ser aquí i això ens fa realment feliços. I avui, encara més, comptant amb la presència del Pol i del Valentín, que ens acompanyaran en una activitat que hem plantejat com un diàleg i que està dins del marc del programa públic de l'exposició 20 rostres i 3 multituds, que és l'exposició que tenim actualment en curs i que estarà fins al 8 d'abril. Aquesta exposició forma part d'un tríptic expositiu que ha comissariat el Valentín Roma en col·laboració amb l'equip de la Fundació Sunyol, així com el programa públic, així que ell ens acompanyarà avui també amb aquest diàleg. Diria, així com a breu presentació, m'ho he apuntat, perdoneu, la meva memòria té límits, però ja els coneixeu també. El Pol es va graduar en Estudis Literaris a la UB i és màster en Construcció i Representació d'Identitats Culturals i també del PEI del MACBA. Ha estat professor associat de Literatura i Crítica de la Cultura a la UB i ha realitzat actualment o en els últims temps una investigació sobre teoria i literatura contemporània al King's College de Londres i és autor dels llibres que segurament coneixeu, Tanta gana i La part del foc i la celebrada novel·la Napalm al cor, que va estar al Premi Anagrama de novel·la del 2021. El Valentín, a part d'escriptor, és doctor en Història de l'Art, comissari d'exposicions i el director de la Virreina, Centre de la Imatge, i ha comissariat exposicions a diferents centres i museus. I entre les obres literàries destacaríem la Rostros, del 2011, i altres com El retrato del futbolista adolescente del 19 o el més recent El capitalista simbólico del 2021. Sense més preàmbuls, donaria la paraula al Valentín. Teniu en compte que estem plantejant un diàleg d'aproximadament 1 hora i que després obrirem un torn de preguntes i intervencions. Si esteu a gust i voleu participar, endavant. I que sapigueu que estem gravant també aquesta sessió i que després estarà disponible en línia. De nou, moltes gràcies a totes i que disfruteu. Buenas tardes a todo el mundo por venir. Empiezo yo. Bueno, la idea que hemos pensado así con Paul, decíamos más o menos a partir de los trabajos, yo qué sé, a partir de los trabajos de cada uno como escritores, como poeta, Paul, hablar un poco de ese tema que hay, que es el tema un poco que articula la exposición, el rostro. O sea, yo quería casi empezar en general, no solo una pregunta a Paul, pero también, o a todos, o a mí mismo también, de esto, ¿Por qué el rostro que lleva tantos siglos siendo un objeto de interpretación artística, pero también un objeto de interpretación policial? ¿Por qué sigue siendo, es decir, por qué nos atrae tanto, ¿Por qué nos lleva, cuando estás escribiendo muchas veces, cuando quieres contar algo trascendental para la trama, en lugar de inventar una situación, describes un rostro, Cuando quieres profundizar políticamente en algo que está sucediendo, acudes a un rostro, O sea, el rostro parece como un lugar, como la mínima expresión y la máxima comunicación. En la fotografía el rostro es, aquí estáis fotógrafos, artistas, es decir, ¿por qué esa? ¿Por qué tú crees que es esa gran fascinación ahistórica? Porque parece que atraviesa
la historia, los medios, las ideologías, los géneros, ¿no? Parece como que atraviesa y es, en un sentido complejo, una iconografía absolutamente democrática, ¿no? y transcultural, ¿no? Por decirlo así. ¿Por qué? ¿A ti? ¿Tú qué piensas? O en tu caso, ¿cómo tú lo fas? Bé, per començar, gràcies per venir i per la invitació. Fa tanta il·lusió com vertigen conversar amb tu, Valentín, però farem el que podrem. Jo quan estava pensant en la qüestió del rostre, no? És a dir, i des d'una perspectiva, diguéssim, eminentment literària, no? I de relat, que després crec que és un punt interessant on podem anar en la idea del relat, perquè jo crec que el rostre es construeix més per relat que no pas per fisicitat, no? Però pensava en aquesta pregunta, no? En per què continuem pensant o reflexionant sobre el rostre en un moment en què, en aquesta era de la postimatge, del selfie brutal i continu, diguéssim, la presència del rostre ja no és documental com ho era abans o com ho és en moltes de les imatges que hi ha, de fotografies que hi ha aquí a l'exposició que és comissariat, sinó que ja és vivencial, no? Diguéssim que el rostre perd com la dimensió de ser un document d'alguna cosa que va passar per substituir gairebé com l'experiència en aquesta multiplicació constant. I també em preguntava fins a quin punt hi ha com un desgastament, no? De veure tant de rostre i fins i tot crec que de veure de veure el nostre mateix rostre, no? Vull dir, jo crec que també quan acudeix, és a dir, quan estàs contínuament veient, això crec que és la Lua Coder que parla de ella diu que la imatge, diu alguna cosa com, més o menys, com que el secret contamina la imatge, no? I jo crec que alguna cosa semblant passa amb el rostre, no? Que el secret contamina el rostre. I què passa quan es veu repetidament o de manera multiplicada fins a la sacietat, què és el que es perd? Llavors jo em preguntava, què s'està perdent? O sigui, hi ha alguna cosa que no s'està perdent perquè seguim insistint, no? És a dir, hi ha alguna cosa que no s'ha esgotat perquè seguim insistint en la idea del rostre en un moment en què aquí hi ha una exposició sobre el rostre, fotocolectània també, el CCCB està amb la màscara, no? És a dir, com seguim donant-li molta importància. I pensant en tot això només era el preludi, vaig pensar en un poema de l'Andreu Vidal que es diu Ulls i que us llegiré perquè, si vinc en qualitat com de poeta, crec que és interessant començar amb un poema que es titula Ulls i diu així: com una mà que ve d'acollir les darreres dàlies d'algun somni, la nit s'apergamina. Surt un ocell de l'òxid argentós d'una foto datada a Barcelona a l'estiu de l'any 30. Eren 2 patis als ulls de la mare. Una cala on s'aturen els mariners a veure el seu collar de perles. Així és la pols del temps. No existeix res tan fràgil si no és la violeta extensió del silenci. Dissecada m'arriba la llum d'aquell estiu. Lentament cobra forma dins el meu cor d'ortigues. I el que pensava amb això, i ja et passo la paraula, Valentín, és a dir, jo crec que el rostre, i es veu molt en aquest poema, no? Crec que s'activa, o potser estic anant, és a dir, com fent massa literatura, però vull dir, crec que en el rostre s'activa la figura retòrica de la sinècdoca, que és allò de la part pel tot, d'alguna forma. Quan diem vaig a veure una copa, i no dius vaig a veure una copa de vi, i et veus la copa, per exemple. Doncs crec que amb el rostre passa alguna cosa d'això que té a veure amb aquest secret de la Lua Coder o té alguna cosa a veure amb el punctum aquell del Barthes, quan parla de la imatge, aquella cosa que aconsegueix apel·lar a un sentiment subjectiu i que per tant no hi ha consens en l'afectació d'una fotografia, tampoc en l'afectació d'un rostre. Llavors jo crec que el rostre conté molt més del que ensenya. I això es dona per diverses coses que construeixen la idea del rostre. Per començar, la qüestió del relat, és a dir, crec que el rostre amaga un relat o conté un relat, el pot amagar o el pot contenir. Després també la qüestió de la continuïtat, que d'un rostre s'espera continuïtat i s'espera coherència. Continuïtat en quin sentit? El rostre ha d'evolucionar amb el temps, és a dir, un rostre no pot ser el mateix al principi d'una vida que al final d'una vida, ha d'haver-hi un progrés, ha d'haver-hi
una continuïtat, però també ha d'haver-hi una coherència amb tot el relat que envolta un rostre. Per exemple, parlava fa poc amb un col·lega trans que m'explicava que en el seu DNI no havia fet ni el canvi de... és a dir, ni el canvi de nom ni el canvi de sexe al DNI. Què passa? Que la foto del rostre sí que evolucionava en el DNI, que s'anava caducant i s'anava renovant, però no canviava el nom i no canviava, com et diu, sexe, home, dona. Clar, curiós, que, és a dir, del rostre s'espera una coherència i una continuïtat. I jo crec que quan relat, coherència i continuïtat concorden, és quan aleshores s'atorga dignitat. El rostre dignifica, el rostre explica una història, el rostre transmet un missatge i el rostre fonamenta, d'alguna forma. Però quan aquí hi ha canvis, quan aquí hi ha problemàtiques, és quan el rostre s'esquinça i s'obren fractures que són les que encara seguim pensant. I penso en aquest exemple, però penso també en les dones que demanen fer-se la foto del DNI amb hijab, per exemple, o el Neil Harbisson, l'artista, que va ser el primer cyborg de la història, per dir-ho d'alguna manera, perquè va aconseguir que en la foto del seu passaport aparegués la tecnologia que té instal·lada al cap per veure colors. Aleshores, jo crec que aquí hi ha tot un seguit de misteris, de ficcions i de relats inacabats que fan que el rostre, d'alguna forma, encara tingui cierta presencia o cierta importancia. Sí, estoy pensando, ahora cuando hablabas, fíjate en así la historia del arte, uno de los ejemplos así como de trabajo del rostro como proyecto, por decirlo así, uno de los primeros es como plan, porque es un plan, es cuando Rembrandt aceptó sus autorretratos, ¿sabes? Que en realidad es quizás, bueno, podríamos irnos como muy atrás, pero la persistencia en representar, siempre se dice, ¿no? Que es como un estudio del tiempo a partir de la propia cara. Nosotros en Virreina hicimos una vez, no sé si estuvisteis, hicimos una exposición de Sander, de August Sander, el proyecto de Sander de Gente del siglo XX, que era el impulso era totalmente opuesto, ¿sabes? Deberíamos haber hecho la exposición Rembrandt, Sander, Tanit Plana, las tres. Y Sander lo que pretendía era crear una especie de atlas, ¿cómo diría?, de una especie de atlas psicosocial, ¿no? Una cartografía productiva de Alemania a partir de los rostros de todos, incluidos los rostros de los nazis, ¿no? Susan Sontag tiene, sabéis que hicimos otra cosa también de Susan Sontag, que habla el libro sobre la fotografía, que habla de... Y Susan Sontag escribía súper bien, pero tampoco controlaba mucho de fotografía, ¿eh? O sea, dice bastantes barbaridades de la fotografía. Dice cosas de Sander que no tienen ninguna base histórica, pero está muy bien, porque es el triunfo de la divulgación por encima del especialista, ¿no? Que ya está bien. Pero está bien eso, ¿eh? Berger es igual, ¿eh? O sea, son todos esos escritores que hablan de temas sin una gran idea, que dicen barbaridades historiográficas, pero las dicen tan bien que nos hacen mirar, con lo cual, joder, mejor mil veces que todos los tíos, que todos los conservadores, fachas que están ahí como... Entonces, pero Susan, por ejemplo, una de las cosas que se han dicho mucho de los retratos de Sander es la cuestión de la distancia, ¿no? De la distancia con el rostro, porque el rostro, aparte de... El rostro es una invitación a mirar, el rostro en el arte es una invitación a mirar por parte del propio artista o del propio fotógrafo, ¿no? Cuando el rostro se cuelga, cuando el rostro representado, fotografiado, pintado se cuelga, ya pasa a ser un documento del que lo miró, pero también una invitación a mirar desde un lugar, por ejemplo, ¿no? Levinas decía eso, tenía una frase súper bonita,
A mí me hizo escribir un libro esa frase, pero ahora la medio olvidado. O sea, imaginaos la estupidez que hacemos en el día. Levinas decía algo así como que cuando miramos, o sea, una de las cosas más maravillosas de mirar un rostro, decía Levinas, y estoy de acuerdo, es esa zona de no comprensión, ¿no? Eso te pasa mucho, yo qué sé, con el rostro de alguien que amas o de alguien que deseas, ¿no? O que alguien que... No, que hay algo que no comprendes, ¿no? O con el rostro de un hijo, con el rostro de un padre. Yo me acuerdo yo me acuerdo perfectamente cuando mi padre se murió y yo lo vi muerto, me dio un golpe de amor, su cara muerta, digamos, ¿no? Parece un poco sádico, pero pasa muchas veces, ¿sabes? Berger hizo un dibujo muy rápido de su padre muerto. Hay un momento, luego ya no ya es un cuerpo, pero hay un momento, y Levinas dice que descifrar eso que no entendemos en el rostro del otro, es un gesto como político de intercambio, de comunidad, ¿sabes? Que es en la perplejidad, no, ¿cómo lo dice? Dice algo así como, es en la perplejidad del rostro de alguien que no está entendiéndome lo que me lleva a acercarme a ese otro. Clar, o sigui, en aquesta línia com del misteri del... Jo penso el misteri del rostre de l'altre i el misteri del rostre propi. És a dir, a veure com començo. Crec que és interessant aquesta cosa de que amb el rostre de l'altre s'obre una porta nova, una forma nova o una incògnita gairebé, un enigma més aviat. Penso en allò també que quan Barthes parlava de la imatge, que deia amb la fotografia, parlant això, la diferència entre el punctum i el fragmentum, entre allò que t'apel·la, això que deies, aquest cop d'amor que tu sents davant del rostre del teu pare, o el fragmentum, com la informació objectiva que aquella imatge transmet a tothom. I després diu, la fotografia crea una nova temporalitat perquè d'alguna forma està congelant, és a dir, està creant un present permanent, perquè està agafant aquella qüestió del passat i l'està, diguéssim, traduint al present, però després està mantenint un record del passat en el present. Aleshores, crea com tota una nova temporalitat. I tot això és per dir que crec que alguna cosa semblant passa amb el rostre. Aquesta qüestió del misteri del rostre de l'altre, a mi em fa pensar en dues coses. En allò que deia abans, que jo veig inevitable, no sé, espero que no... De vegades penso, espero que no sigui una cosa meva, perquè si no potser m'ho hauria de fer mirar, però com no sentir sempre, i crec que la paraula és aquesta, encara que soni una mica forta, certa disfòria al veure la teva pròpia cara. És a dir, i sobretot quan, pel que sigui, la veus repetidament des de molts angles, perquè es perd aquesta... No, és a dir, jo què sé, perquè et fan moltes fotos o perquè t'estan fent aquest vídeo que després miraràs i dius, jo tinc aquesta cara, de veritat m'ho estàs dient? Perquè la imatge, el que jo soc o el que jo represento, diguéssim, i crec que aquí hi ha una qüestió tràgica en la qüestió del rostre, que es veu en diversos punts de l'exposició i que jo crec que es transmet molt amb aquesta idea que sempre que es mostra un rostre, molt poques vegades es mostra amb un cos, és a dir, quants decapitats hi ha en aquesta exposició, començant pel cap, diguéssim, la calavera de l'amorós, però inclús quan es dibuixen rostres vius, el tallem, és a dir, d'alguna forma destruïm l'entitat ontològica de l'ésser humà, que és la unitat, d'alguna forma. Però no anava per aquí. El que volia dir era que la qüestió de la disfòria amb la pròpia imatge. Però també amb la imatge de l'altre dia vaig anar a veure una pel·lícula, no té res a veure, però hi vaig pensar, perquè ja estava com pensant en la trobada d'avui, vaig anar a veure Belfast, aquesta pel·lícula que està ara als cinemes, i hi ha un moment molt bonic del film en què el net està parlant amb el seu avi i l'avi li diu, com veus aquestes canes, tu et penses, alguna cosa així, com veus aquestes canes, tu et penses que el meu cor mai va bategar per amor.
I vaig pensar, ostres, és cert, perquè associem sempre, no? Malgrat que el rostre muta i el rostre canvia i el rostre es transforma, potser no muta i no es transforma tant en el sentit que sempre associem un rostre a un relat, no? Malgrat que després hi hagi els relats personals i les històries particulars i els nostres secrets i els nostres misteris, no? Però associem un rostre a un moment, no? A una vida, a una idea, a una dignitat també, no? I un rostre amb canes, un rostre vell, no pot sentir passió, per exemple. I això també em va fer pensar que jo un dia parlava amb la meva àvia i li vaig preguntar, tu amb quina... És a dir, en quin moment de la teva vida, no? En quin moment físic de la teva vida t'identifiques més? Perquè jo la meva àvia sempre l'he conegut sent àvia, no? Vull dir, no sent àvia, perdoneu, sent una persona gran. I també sent àvia, clar, perquè jo havia nascut. Però... I clar, ella em va dir, amb un rostre de fa molts anys. I llavors jo em vaig preguntar automàticament, jo m'identifico amb el rostre, és a dir, jo sóc el rostre que tinc o encara ha d'arribar el moment en què jo i el meu rostre, ho estic separant com si hi hagués un dualisme cartesià que no, però vull dir, en què jo i el meu rostre encaixem i som una cosa, però, hòstia, vaig pensar, que fort, no? És a dir, jo mai veuré el rostre amb què la meva àvia es pensa a si mateixa. És a dir, ella es mira al mirall i veu una cosa que, segons ella, no és ella. I jo, aquesta ella, que és ella, jo no l'he conegut. M'explico? Doncs jo això ho trobo tragiquíssim. Siguiendo con el tema de la tragedia, yo siempre sueño con que soy futbolista. Claro, nunca he soñado que gano el Nobel, jamás. Antes de ayer soñé que estaba en Wembley y venía un balón y se me iba por 2 centímetros y mi padre me decía, joder, pero soñé esto. Dice, pero ¿por qué no pones la pierna? Sí, pero si te he visto, la has mandado a la quinta... O sea, que sí, que soñamos, o sea, que es verdad. Hay una disfunción, o sea, yo no me veo ni como curator, ni como foto, ni como de esto, me veo como futbolista. Es decir, me veo con 19 años, ¿no? Con greñas, así guapo, fuerte, delgado. Sí, es... Y luego, ¿sabes? Hay una cosa también que creo, por seguir incidiendo ahí en eso de lo del rostro, la perplejidad en el rostro, ¿no? El rostro que no posa, ¿no? Sino que el rostro que está como respondiendo a algo, ¿sabes? Hay un libro muy bonito de Nancy, bueno, más que su libro es como una metáfora muy bonita de Jean-Luc Nancy, el filósofo que murió hace relativamente poco, que él se pone a plantearse cómo pudo ser el origen de la historia, ¿no? Y dice una cosa como muy chula, una metáfora muy bonita, que dice que es como que hay una persona que estaba trabajando, no sé qué, como el resto de gente, y se sube a un promontorio, y toma la palabra, empieza a hablar, ¿no? Y empieza a contar como una peripecia, ¿no? Que no era la suya propia, sino que la de todo el mundo que estaba allí, ¿no? Y entonces la gente empieza a dejar lo que está haciendo, a acercarse, a escuchar, ¿no? Y él dice que ahí empieza el principio de la asamblea, el principio del relato y el principio de la historia, ¿no? Las 3 cosas a la vez. Se reúne por primera vez un grupo de gente, se inicia un relato colectivo y empieza la historia, es decir, lo que va a ser recordado. Esa es una imagen súper potente. Yo lo que me planteaba es, bueno, ¿y cuál era la cara de la gente que estaba mirando? ¿No? O sea, para mí uno de los momentos donde uno entiende, yo creo que esto estamos más o menos todos de acuerdo, donde uno entiende perfectamente lo que es o la socialización, es en el rostro de los demás. Da igual, en el rostro de tu madre, en el rostro de tu amigo, en el rostro de tu novia, de tu novio, o sea, ese rostro que a veces o no entiendo o desaprueba, ¿sabes? O sea, no puedo concebir el viaje de la socialización, digamos, el viaje del estar con los demás, sin esos rostros que te miran desaprobando algo. Incluso ahí estaríamos configurando, ¿no? Una parte importante de nuestra propia identidad. Por ejemplo, en el rechazo a lo que el rostro del otro te está diciendo de ti. O sea, hasta ese punto el rostro es...
el rostro desaprobador, por decirlo así, el rostro que desautoriza con un gesto de ojos, con un no, con un no prestarle atención. Hasta ese punto es importante la configuración de una especie de yo, ¿no? En la gente que, o sea, que constituimos nuestra identidad a partir de o negar o profundizar en eso, ¿no? Yo recuerdo, por ejemplo, cuando, no sé, me acuerdo perfectamente cuando yo fui a mi casa y dije que iba a dejar de ser futbolista, que quería ser escritor, la cara de mi padre, ¿vale? Y, o sea, lo que tuve que afrontar en ese momento no era decisiones trascendentales, era la cara de un tío, que estaba muy cabreado, por supuesto, ¿no? ¿Sabes? O sea, hasta ese punto, lo que recuerdo a la cara, no recuerdo estar en medio de un paisaje de grandes decisiones, recuerdo estar en la mierda de comedor de mi casa con mi padre mirándome así como diciendo, te enseño la nómina de lo que cobras, tío, o sea, no me vengas con gilipolleces y ponte a jugar, ¿sabes? O sea, pero era una cara, eso, ¿no? A mí me interesa mucho en el rostro, no tanto el rostro que posa, sino el rostro que emite, ¿no? Que te emite un mensaje negativo que tú tienes que hacer algo con él. Ignorarlo puede ser una opción, reencauzarlo puede ser otra. No sé, creo que en ese sentido, ¿no crees el rostro? Sí, i de fet, o sigui, la qüestió de la mirada és fonamental. És a dir, no tant perquè, i és on has insistit tu, no tant perquè el rostre tingui els ulls que miren, sinó perquè el rostre es configura a través de la mirada dels altres. Aleshores, la teva potència no és tenir ulls, sinó és ser mirat i a la vegada ets tu qui està mirant els altres. I això en relació a l'exposició hi ha l'obra del Pons, que són aquests ulls bestials, animalitzats, gairebé demonitzats, d'aquesta mena de mosca immensa. És a dir, que també la mirada es relaciona sempre a la qüestió de la violència, de la violència, de la designació, del poder, de la limitació, etc. Sí, os acordáis aunque la novela quizás no es la mejor, pero la idea, o sea, pero aquel inicio, ¿no? De Marguerite Duras del amante o de tantas de esto, ¿no? Cuando dice, se me acercó un joven, me dijo, dicen que usted era presentando una película, dicen que usted era muy bella y joven, pero me gusta más ahora el rostro que tiene usted ahora mismo, su rostro destruido, ¿no? Y la novela empieza así, ¿no? Empieza a partir de, prácticamente la novela es una explicación de dónde nace esa destrucción, ¿no? De dónde nace ese devastamiento que al final, y en muchos momentos, habla Marguerite Duras, que es muy bello eso, que dice, era imposible, ella tenía como, sabéis, tenía como un amante chino, era imposible ocultarle a mi madre el rostro del placer. ¿Sabes? Sí, per això també jo trobo que és molt interessant que l'exposició es plantegi com 20 rostres i 3 multituds. La idea de multitud, i això també m'ha fet pensar en l'altre dia, estava a la ràdio l'altre dia i xerrant, i el Miquel Missé, que ell és activista trans, va explicar, i va ser especialment bonic i també revelador, va explicar tots els noms que ell havia escollit un cop va transitar fins a arribar al nom de Miquel. I ell deia, no és que Miquel, jo no vaig escollir Miquel, el van escollir els altres. I un dia em vaig presentar al món i em vaig dir, a mi dieu-me tal, i el món no va acceptar aquest nom, i el món no són els altres dolents, el món era els meus amics i la meva família, que alguna cosa no encaixava, també per d'alguna forma de construir aquesta idea que la identitat, que també és, jo crec que d'alguna forma això batega molt en l'exposició, com aquesta lògica de la ipseïtat o de la identitat no es construeix individualment, és a dir, no hi ha tanta abolició, hi ha més diàleg amb l'alteritat, amb els altres. I ell explicava tots els noms, perquè havia trobat unes cartes d'invitació, aniversaris o no sé què, fins a arribar al nom de Miquel, i ell es va dir Miquel, i ell es diu Miquel perquè els altres li diuen Miquel, no perquè ell s'ho faci dir. I això em fa pensar també molt
quan pensem la qüestió del rostre o la qüestió de la construcció de la identitat, en aquest cas a través de la literatura, de la poesia, de la ficció, hi ha un text molt bonic de Paul de Man, que ell era un crític literari belga que va morir als anys 60, em sembla, o 80, que ell parla, i això ja t'ho vaig comentar, aquesta idea de, ell diu defacement, que es podria traduir com a desrostrejament o una cosa així. I ell està parlant de totes aquestes literatures del jo o autoficcions o autobiografies, i ell el que exposa és que l'autobiografia, ara jo crec que és una cosa que ja estava tan assumida, això, però en el seu moment, quan ell ho escrivia, tenia un punt com de revolucionari gairebé, dir, l'autobiografia no representa, l'autobiografia, deia ell, construeix i fixa. I diu, per què? Perquè sempre estem treballant a través de la mediació del llenguatge, i a través de la mediació del llenguatge no podem fer altra cosa que fixar una identitat, construir-la a través de l'autobiografia. I això ho han fet moltíssims autors, però també, d'alguna forma, crec que s'obre una distinció que també està i apareix dins de l'exposició, que és entre qui necessita i qui no necessita fixar aquesta imatge. És a dir, d'alguna forma també obrir, perquè crec que m'agradaria, bàsicament perquè m'agradaria saber què en penses, sobre la qüestió del capital simbòlic i la qüestió del privilegi que implica poder ser representat. És a dir, perquè tu deies, a mi no m'interessa el cos, el rostre que posa davant de la imatge, sinó el rostre que és captat, aquesta imatge que captes de manera aleatòria gairebé. Però clar, jo quan llegia aquest text de Paul de Man pensava, sí, d'acord, però qui pot fixar aquesta imatge d'ell mateix? I en aquest sentit és molt interessant quan el Santiago López Petit, que ell ha desenvolupat molt aquesta teoria del jo-marca en la societat contemporània, del capitalisme cognitiu, etc., aquesta idea del subjecte que necessita construir-se com a marca i en què el rostre o la imatge té un poder molt fort, perquè es construeix sobretot a partir d'aquesta idea de representació. I ell és molt bonic quan diu, hi ha qui es construeix com a jo-marca, i quan ell parla de jo-marca no vol dir esdevenir influencer, vol dir tenir un cos en el món i per tant entrar en les dinàmiques, diguéssim, normatives. Hi ha qui és jo-marca o qui entra a la construcció del jo-marca i hi ha qui és simplement una ombra. I pensava en aquesta idea d'ombra, de desrostrejament, de desaparició, de construcció d'una ficció a través del relat, de fixació d'una identitat, també amb aquesta primera peça que hem comentat del Sunyol, aquesta primera peça que és un retrat del Sunyol on ell no apareix. I també em preguntàvem, totes aquestes fixacions d'imatge, qui les pot fer i qui les necessita, i qui no les pot fer i qui no les necessita. I també jo vaig evocant com estímuls que he tingut, però darrerament, clar, s'acaba de publicar el darrer llibre de l'Amélie Nothomb, que la portada és ella, és a dir, la seva cara, i així s'ha publicat a tots els països. I ella ha construït tot un projecte autobiogràfic, perquè totes les seves novel·les estan passades per l'autoficció d'una manera molt desrostrejada, perquè mai hi ha una identificació directa amb ella com a subjecte no autoral, per dir-ho d'alguna forma, però en canvi la seva autoria, és a dir, la seva marca, la seva identitat, sempre està supermarcada i superpresent. I també, en aquest sentit, altres autors que també han transitat per aquests espais com de fixació d'identitats però de fugida, com el Salinger, amb la seva desaparició total, o la Sally Rooney, que és com l'èxit mundial però després desapareix de qualsevol tipus de focus públic. I tot això en relació a aquesta primera obra del Sunyol, en què el Sunyol no apareix. Però després en diàleg i en contrast amb altres obres que apareixen en l'exposició, com la Factory del Warhol, que no és sinó una fixació, de dir aquest és el meu relat, aquesta és la imatge que vull donar al món, o del Mapplethorpe retratant. Vull dir, llavors, no sé, m'agradaria saber una mica què en penses. Sí, ahí hay como, es que claro, el rostro es O sea, hay como dos regímenes contradictorios, totalmente de acuerdo con lo que dices. Uno, la sobreexposición, otro, la subexposición, ¿sabes?
Didier Huberman lo dice a partir de la idea de su aproximación al pueblo, ¿no? Los pueblos están sobreexpuestos o subexpuestos, ¿sabes? O sea, decir, o tienen una gran presencia o precisamente se les ha robado la imagen, se les ha robado la representación, por decirlo así, ¿no? Sí, ahí en la exposición yo creo que la pieza de Muntadas a la que te refieres, la de Suñol sin Suñol, ¿no? Era interesante que estuviese como, bueno, es un retrato, como muy bien dices, es la elipsis por elipsis, ¿no? O sea que no está el representado y sin embargo el retrato es muy fiel a partir del testimonio y de la modificación de la vida de los demás. Y está muy bien también la referencia que haces a Warhol, a la Factory, ¿no? Yo recuerdo hace tiempo que leí un libro de Iñaki Ábalos que llamaba, no me acuerdo cómo se llamaba, Las casas de no sé qué, y explicaba que en realidad la Factory es uno de los primeros, es uno de los espacios donde se celebra la no intimidad. Él hablaba desde un punto de vista arquitectónico, ¿no? El hecho de que no hubiese, era un espacio dispuesto al voyerismo, donde no era posible tener, todo pasaba a la vez, importante, al mismo tiempo, simultaneidad de tiempo, simultaneidad de espacios, ¿no? O sea, no había ningún régimen posible de privacidad, es decir, todo se hacía por sobreexposición, pero esa es una condición, creo, del rostro, es una condición, efectivamente, como tú decías, Paul, es una condición política, ¿no? En muchos, a veces es esto, a veces es un derecho que se busca, se persigue, pero a veces es una condena, es una penalización, ¿no? Hay cosas que no tienen, hay cosas huérfanas de representación, hay rostros huérfanos de representación, ¿no? Hoy estamos, quiero decir, y ese es un gran tema no solo para el rostro, ¿no? Sino para la representación en general, que antes también lo hablabas tú del el selfie, ¿no? O sea que, es decir, hoy parece que el gran problema de las imágenes es su proliferación, ¿no? Su proliferación y su distribución y su multiplicación ad infinitum, ¿no? Pero yo no creo exactamente, no estoy muy de acuerdo con eso. Me parece que a veces las palabras, ciertas formas de contar las imágenes son mucho más perjudiciales en ese sentido que la propia reproducción de la imagen. Y no diría exactamente, o sea, diría, por ejemplo, no sé, o sea, hay ciertos relatos nostálgicos sobre la imagen que a veces son más, que llevan las imágenes, llevan los rostros, las caras, llevan las vidas como a nichos de opinión decimonónica, ¿no? Por ejemplo, yo qué sé, bueno, igual no creo que mire esta grabación, ¿no? Pero sí, yo qué sé, cuando... ¿no? No, por ejemplo, estoy pensando, cuando Muñoz Molina se pone a hablar de Capa, ¿vale? Es tan sumamente hortera y tan sumamente cutre, ¿me entiendes?, que le hace más daño a Capa que todos los selfies del dedo gordo del pie que se puede hacer un adolescente antes de ir a la universidad. O sea, me parece mucho más heavy ese tipo de relato nostálgico, por ejemplo, ¿no? O la apología en Sander, ¿no? Yo qué sé, me acuerdo cuando hicimos la exposición en Madrid, que Elena Bozmediano, así como muy, con una cosa muy de justicia histórica, nos decía, bueno, como que por qué no hemos hablado de cómo Sander trataba, hacía sus tipologías humanas, y si no había en el proyecto de Sander una especie de zoológico, de cartografía zoológica respecto a eso, ¿no? Al plan del archivo que él planteaba, ¿no? Pero evidentemente era un archivo con un montón de condiciones como de la época. Pero sí, quiero decir,
las imágenes en general generan unas posiciones muy, ¿cómo diría? Lo peor que le puede pasar a la imagen es un exceso de lirismo, yo encuentro, ¿sabes? O sea, hay una lírica de la imagen, ¿sabes? Una lírica así como moralista, ¿sabes? Que es algo, hostia, que solo genera la imagen y que no acabamos de poder detener del todo, ¿sabes? O sea, yo creo que hay, o al menos desde que yo era más joven ahora, los últimos 15 o 20 años he visto como un exceso de moralidad a la hora de hablar de la cuestión de la imagen, ¿sabes? O sea, y muchas veces todo eso pasa en el rostro. Otra cosa son debates, digamos, pues eso, ¿no? El debate, Sontag tiene mucha buena responsabilidad en haber puesto encima de la mesa el debate moral sobre los límites de las imágenes y el debate moral sobre los límites de las imágenes con rostros, ¿no? Que es cuando le mete el gran ante el dolor de los demás, cuando le mete de big cebollazo a Sebastián Salgado. Pero Sebastián Salgado tampoco se calla, ¿eh? Cuidado. No dice, muy bien, tú me sueltas un rollo aquí desde tu casa decimonónica del Village, pero yo estoy con una cámara viendo silbar las balas, ¿no? Y Sontag le dice, bueno, tú vas y no haces ni una foto de nadie organizándose, tío. O sea, ¿qué pasa? Que esta gente no tiene voluntad, solo tiene los ojos bonitos. O sea, ¿sabes? O sea, no sé si esa moralización a la hora de hablar de esto que tú estás diciendo, ¿no? De lo visible y lo no visible, ¿no? La crítica sontagiana tradicional a la fotografía y a la fotografía de guerra, más en concreto, existe una fotogenia de la guerra, pero no existe una de la guerra y del hambre, pero no, y es poderosamente efectiva a la hora de pulsar el corazón de la indignación, pero no existe una fotografía de la discrepancia frente a esa condición, ¿no? Y pone como ejemplo a Sebastián Salgado, ¿no? O Steve Curry o McCurry o todos estos. O sea que es, pues eso, hay una chica que le han rajado la cara, pero la chica no está levantándose contra eso, sino que está dejando ver que tiene unos ojos verdes acojonantes, que son unos ojos que solo que es un código de lectura puramente occidental. Lo que dice Sontag ahí está planteando lo mismo que tú estás diciendo, es decir, no sobreexponéis la fotogenia occidental, no os arrebatáis como imagen la disensión de la gente que vive en una realidad así, ¿no? Son dos regímenes que están permanentemente en el rostro i en la imagen, no? Subexposició, sobreexposició. Bueno, i ella mateixa també canvia d'alguna forma, és a dir, es contradiu o s'esmena ella, bueno, no es contradiu, sinó que s'esmena, no? Perquè sobre la fotografia ella comença dient que dubta de la capacitat transformadora de les imatges, no? És a dir, ella posa en qüestió de dir la sobreexposició o la multiplicació, la repetició o el bombardeig constant d'imatges fa que perdem resposta política o fins i tot organitzativa, no? Però després, ante el dolor de los demás, ella sí que, diguéssim que no és tan maniquea, no és tan taxativa i arriba a dir, doncs, diu alguna cosa com, si ho recordo bé, però diu alguna cosa com que hi hagi tant de és a dir, no hi ha cap prova, no? Diu, no hi ha cap prova que davant de la repetició de les imatges nosaltres ens anestesiem, no? Clar, jo afortunadament d'això no n'he de parlar, perquè no en sé, no? Però sí que penso una cosa que és, des d'un punt de vista molt senzill, no? En aquest debat, que és quin és l'espai, diguéssim, és a dir, com la literatura o com la narrativa o com l'escriptura, d'alguna manera, d'una manera més
com transparent o evident i volguda, deixa més espai a una interpretació o a una participació que no sigui que no sigui tanta floridura, perquè a vegades sí que tinc la sensació que davant de la imatge, és a dir, aquesta caiguda de què parlaves de nostàlgia o d'accés de lirisme, jo de tot això no en sé, però sí que és cert que jo penso, des de la meva ignorància, en aquest sentit, però des del meu coneixement pel que fa a la literatura o a l'escriptura, que tu davant d'una imatge, jo crec que hi ha quan dic imatge no vull dir només fotografia, vull dir allò que captes amb els ulls, jo crec que hi ha una potència més totalitària que no hi ha en l'escriptura. Per exemple, l'altre dia estava també, amb tot això al cap, estava llegint El cor és un caçador solitari, de la Carson McCullers. Hi ha un moment en què apareix la Mick, Mick és un nom, que és un personatge que és una nena petita, que ella la descriu com molt masculina, molt ambigua, que gairebé sembla un nen, i jo la imatge que tenia d'amic era la Pipi calzas largas, que va amb faldilla i té trenes, i dius, no encaixa gens en la descripció, allò que deies abans al principi de tot, que a vegades l'escriptor es posa a descriure un rostre o un paisatge. Igualment em passa, i després de cop em passa també amb les novel·les de l'Octavia Butler, que està descrivint un personatge i de cop te n'adones que aquell personatge, merda, és negre. Jo me l'estava imaginant blanc, per què? O fins i tot en paisatges o en descripcions de casa. El 90% de les cases que apareixen en les novel·les me les poden descriure com vulguin, que jo m'imagino cases on he estat o cases on he viscut. Aleshores crec que sí que d'una manera com més transparent, més volguda o més deliberada o sense com tantes problemàtiques o sense tantes pretensions fins i tot, crec que l'espai de l'escriptura i de la literatura permet més el diàleg amb una experiència pròpia o amb una experiència pròpia o col·lectiva, perquè no dic pròpia, vull dir individual, sense necessitat de crear grans relats o grans lirismes o grans nostàlgies, sinó que allò pot passar i allò s'activa. I aquí també hi ha gran part de la potència de la literatura, crec jo, que no sé jo si la podem traduir o podem fer l'equivalència en la imatge o en allò visual, vull dir, perquè no sé si podem llegir aquests dos textos de la mateixa manera. No sé si m'he explicat. Com aquest espai d'obertura, aquest espai d'això de secret que dèiem abans, però també de misteri, però també com de fascinació. No sé si en la literatura s'obre d'una manera més humil, gairebé, ¿no? Seguro. Bueno, tú sabes que hay como un término que sirve para describir cuando tú estás escribiendo sobre se llama la ekphrasis. Ekphrasis es escribir sobre una obra de arte sin mostrar la obra de arte. Eso es complicado. Yo cuando escribo ensayo, siempre nunca tengo en la cabeza que el cuadro del que esté hablando lo tenga que reproducir, sino al revés, se me abre la responsabilidad, el trabajo, la tarea de narrar todo eso, sabiendo narrar, yo qué sé, un cuadro de Pontormo, que tuve que escribir un texto ayer que salía uno, sin poner nada de Pontormo, ¿sabes? Entonces eso sin que esté ahí, ¿no? Tienes que tomar un montón de decisiones de índole totalmente narrativa. Estoy muy de acuerdo, cuando escribimos, sí, hay algo como, creo que es porque la escritura está muy emparentada con el habla, ¿sabes? O sea, porque al escribir está emparentado con el habla y con el habla creo que hay a veces que palabras, silencios, algún gesto, tal, tienen una grandísima capacidad visual, ¿sabes? Una gran capacidad visual. Y es verdad que cuando escribimos no tenemos como tantas teorías. Puedes escribir, el otro día estaba pensando que en ninguna de las 3 novelas que yo he escrito aparece descrito un rostro. Hay un montón de personajes, lo que sea, pero como yo también estaba como tú, después de que nos llamamos por teléfono, estuvimos charlando,
pensé, joder, voy a mirar a ver cómo describo un rostro en una ficción, ¿no? Y me puse a buscar y no... Joder, qué bruto, o sea, que no me lo tengáis en cuenta, leeros en los libros, que ahí pasan un montón de cosas, pero que me di cuenta que había escrito 3 novelas donde había un montón de gente y no había, Paul, no hay ni una sola descripción a un rostro. Però és que jo crec que reafirma lo que tú has sort que no ho has dicho fet, perquè és com a inútil. Sí. En realidad eres todo el rato tú, ¿no? Tú dices eso ya. No, però perquè, de fet, jo ara estava pensant allò, fent un repàs molt ràpid de la meva novel·la, i crec que n'hi ha un només, i penso, que inútil, perquè no serveix de res, és a dir, és que a mi m'és igual com tu em descriguis el rostre, perquè és que no et faré ni cas, no? Vull dir, o allà hi abocaré tot un seguit de coses que no venen determinades per la descripció del rostre que m'estàs escrivint, sinó per tot allò que m'has descrit abans i per tot allò on ha apuntat el que m'estaves escrivint fins aleshores, no? Que eren sensacions, eren atmosferes, eren estímuls, eren indicis, no? I aquell rostre es construeix a partir d'això, no? Si el punt on em trobo és aquest, potser m'imagino el rostre del meu pare, però potser de sobte m'imagino el rostre del meu enemic o del meu amant, segons com, malgrat independent, ja et dic, l'amica aquesta pobra és la mar d'ambigua i la mar de queer i de tot, i jo m'estava imaginant la Pipi Calzas Largas, no? En aquesta novel·la que, pobra, ni pinxa ni corta, en absolut, no? Però bé, sí. Yo no sé si nos queréis... Sí, no, potser podríem obrir. ¿Nos queréis preguntar algo? No. Clar, és que no sé gaire com es pot preguntar a partir de... Bueno, o algún comentario así. Que estaba pensando ahora si rostros... Joder, dejarme explicar una historia del rostro así de que Milicua, José Milicua, el ilustre profesor especialista barroco, era un salvaje, y él era profesor mío en el doctorado, y hacía un ejercicio que era un ejercicio, yo ahora ya no doy clase, pero cuando daba clase se lo copié, y decía, ponte delante de un cuadro y descríbelo sin ninguna opinión. 0. ¿No? Y a mí me puso una vez el príncipe Baltasar Carlos a caballo de Velázquez y dice, señor Roma, hable, ¿sabes? Joder, y yo digo, bueno, hay un niño ahí en un caballo con un palo, y el tío dice, horrible usted, su gran futuro como camarero. Y entonces me explica, bueno, no era un caballo, el caballo no estaba, estaba en posición de corbeta, el palo era la vara de mando, con lo cual era un momento antes de una guerra, o sea, era un cuadro que decía que se iba a atacar. Y él, fíjate, explicó, o sea, era así de salvaje, y descubrió... Hostia, es que esto lo tendría que haber metido en alguna novela. Descubrió quién era el autor. O sea, Milicua os hablo, tú te acuerdas de mí, era un salvaje, o sea, era discípulo de Roberto Longhi, ojo, el que le enseñó todo lo que sabía pintura a Pasolini, o sea que, y escritor en Parangón, en la gran revista italiana, y hizo un hallazgo de quién podía ser un cuadro que encontró, porque el tío que aparecía en el cuadro estaba verde, un poco verde, y dice, ese tiene piedras en el riñón. Y por ahí hizo unas pesquisas en los hospitales de quién podía haber, y descubrió, o sea, imaginaos, el rostro puede ser, claro, en los historiadores, por ejemplo, en los historiadores del arte, el rostro puede ser un elemento totalmente, o yo qué sé, Morelli, ¿no? Cuando hacía las clasificaciones, ¿no? Donde se inspira el método Sherlock Holmes, ¿no? Y donde se inspira Cortázar, ¿no? Que era aquella especie de autentificador de obras de arte a partir de partes del cuerpo, ¿no? Decía, este pintor
yo qué sé, Carracci hace los lóbulos de las orejas un poco levantados. Entonces iba por todas las iglesias certificando si aquello era un Carracci o no. ¿No? Decía, no, uy, los lóbulos están un poco levantados, eso es Carracci, eso es bueno. Claro, luego al final. Es decir, hay algo policíaco también en esa mirada al arte, ¿no? Algo clasificatorio, no hemos dicho, pero es evidente, ¿no? Toda la ciencia criminológica, ¿no? O sea, Lambrusco, tal, todo eso, el origen de una categoría, ahora ya no, pero hace unos años en una categoría sacramental para el arte, que era la idea de archivo. Una parte importante del origen del archivo es, el archivo no es una categoría, pues esto, colecciono, ¿no? El archivo es un archivo clínico o policial, ¿no? O sea, y es sirve para tipificar, ¿no? Para clasificar, con lo cual en esa y el rostro ahí ocupa un papel antes de llegar al museo, el rostro, o simultáneamente a que estaba en el museo, el rostro estaba en la comisaría, ¿sabes? El uso estaba en la comisaría, ¿no? Antes que, o yo qué sé, yo cuando escribí rostros, lo que me llevó más a escribir el libro fue la película literal de Faces de Cassavetes, ¿no? Y que yo creo que Cassavetes hizo ahí como algo que era muy sencillo, que era acercarse, ¿sabes? Hay un momento en la peli que se están hablando y la cámara está de esto, que ves toda la ráfaga de saliva, ¿sabes? O sea, es como de una violencia, ¿no? Cassavetes, por ejemplo, el cine de Cassavetes, aparte de Faces, todo es, ¿no? El cámara al hombro es como la cara, ¿no? La cara tiene un protagonismo ahí bestial, ¿no? Es la textura de ese cine, ¿no? No necesita decorado, lo puedes hacer en cualquier sitio, porque es la cara, el estudio, el atrezzo, el tal, es la cara.